Moltíssimes gràcies als portaveus del grup que han intervingut en esta compareixença. Sobretot al grup Ciudadanos, al grup Compromís, al grup Podemos, al grup Socialista, que han volgut debatre sobre el contingut de l'esta compareixença, que els ha interessat les persones vulnerables, que són la primera prioritat d'esta conselleria. A altres no els ha interessat. De totes maneres, senyor Castelló, jo me sume a la felicitació dels tres portaveus que ahir reivindicaren en el Congrés dels Diputats unes inversions dignes per a esta terra. Estigueren allí, donaren la talla. Llàstima que el president del govern d'Espanya estiguera en el bar Manolo. Això sí que és una llàstima. Estiguera en el bar Manolo quan s'estava discutint i debatint el canvi d'un estatut d'autonomia, una llei orgànica que està en la cúspide de l'ordenament jurídic. Però mentre ell estava en el bar Manolo, també ignorant les inversions de la Comunitat Valenciana, abans els diputats del Partit Popular, en majoria absoluta en el Congrés dels Diputats, votaren en contra de totes les esmenes que milloraven les inversions en esta comunitat. Eix és el problema. No només que estiguen al mar Manolo, sinó que vostès han obstaculitzat amb el seu vot que els diners apleguen a la Comunitat Valenciana. I és molt bonico la literatura, però és més bonico que vinguin els diners. I en això vostès sempre han fet fallida.